Liceu Cristian Burquet, d'Argelers. Últim taller a la Catalunya Nord. Sempre acompanyat del vital i encoratjador Pasqual Tirac. El valencià es diu jo canté, amb una E. A mallorquí, jo cant. I Molt bé, a molt ben mallorquí, jugat. l'interessant també és que diuen, lo de cantem, diu cantam, cantau. No?